I entrem ja a la segona part del programa d'avui, on parlarem d'una representació emblemàtica a tota la comarca i que ja gairebé tenim aquí perquè va relacionada amb la Setmana Santa. Estem parlant de la Passió de la Cava i ho parlarem amb el director Josep Solà. Josep, bon dia, com estàs? Bon dia. Com ho tenim, això, de cara a la Passió d'enguany? Preparat. Ja tot enllestit, tenim 3 passes, eh? 3 passes, sí. Tenim 3 passes enguany, el dia 5, el dia 6 i el dia 12. Els 3 passes, el dia 5 per la nit, el 6 per la tarda i el dia 12 per la nit, sí. L'aforament, entrada... Ara parlarem d'això perquè és molt important saber que, hem vist que l'any passat va ser un èxit i que molta gent se va quedar sense poder veure la Passió, doncs enguany hem fet, primer que fem un passe més, i segona que tenim l'oportunitat de comprar entrades per anticipades allí mateix. Dijous i divendres d'esta setmana que ve ja estirem allí venent entrades per a qualsevol dia, per a qualsevol dels 3 dies. Farem dijous, divendres, i l'altra setmana farem també dijous, divendres per a l'última representació, que serà el dia 12. Vale? Ho fem així perquè estigui obert una mica i la gent que es vulgui dansar de les 6 de la tarda, de les 6 a 8, estirem allí per a poder. Com els productes vindran, més avant estiran, perquè allò no és còmode, Vull dir, són cadires, és pla, i per tant, com més productes vindran a buscar les entrades, més podran triar el lloc. Però poden anar esta setmana que ve, pel dia 12, per exemple? Sí, per a qualsevol dia, Allí estan els 3 planos i cada un, mira, jo este dia vull estar aquí davant, doncs aquí davant, este dia vull estar allà, doncs molt bé. Ho farem així. I el dia mateix de la funció? Si ja... A les 4 ja obrirem, 2 hores abans, sobre les 4 obrirem ja perquè ja que no tingui entrada, que mire a veure si queda alguna i pugui entrar el mateix dia, també estarà, també. 2 hores abans obrirem també taquilla. I això ho feu vosaltres també, Josep? Tot ho fem nosaltres, tot. Som unes 100 persones, no cregues, Déu-n'hi-do. És un moviment de gent, entre actors, gent de taquilla, gent de vestuari, maquillatge, tot. Som unes 100 persones. El tramoia, tot el que pugui haure. Per exemple que no és fàcil, No és fàcil. I no és fàcil també per una raó, perquè la Passió té l'argument que té, no? Però, clar, si fem tots els anys el mateix, la gent ja no vindrà a veure-nos. Vull dir, ja la vaig veure l'any passat, però tant enguany ja no vaig. I clar, cada any intentem renovar coses, renovem llums, renovem una mica els diàlegs no, però la manera d'interpretar-los sí, vale? Si ara sortim d'un lloc, sortim d'un altre, si només sortim 2 persones, ara sortiran 4, vale? Farem un altre diàleg, farem d'això, doncs intentem anar a fer, perquè ens vam donar compte que hem anat a veure unes quantes passions de Catalunya i en què vagis una vegada ja tens prou, perquè no renoven, vale? Jo inclús vaig arribar a pensar que s'estan morint les passions, no? S'estan morint perquè o renovem o sí que l'argument és el que és, però has d'anar fent coses noves cada any. Renovar-se o morir. Renovar-se o morir, sí. Això ho teniu clar, vosaltres. Ho tenim claríssim i tenim un equip de gent, els actors que estan per la labor, i tenim detrás uns costats una junta que ens ajuda i que fem, i no tenim un duro, però tirem avant. I les novetats d'enguany, quines són? Doncs mira, com sabeu, Jesús és Andreu, Andreu, el nostre, el regidor, és fa de Jesús, i l'he castigat una miqueta, i abans ell tardava una mica a sortir, i enguany dic, no, el primer de parlar ets tu, i surtes de detrás al públic ja parlant directe al públic, que et veien tots ben vist, i benaventurats, i així fem tot, i presentes els apòstols, i a partir d'aquí comencem la Passió. Això és com començar un guió nou, Josep? Sí, quasi. Això és moltes nits sense dormir. Claro. Moltes nits sense dormir, perquè dic, a veure què faríem enguany, com ho podríem fer, com podríem enfocar-ho, i bueno, doncs sí. I ell, no, el que passa que per exemple, l'Andreu, li dius, Andreu, podríem fer això? Vale, fem això. I tots. Enguany també he de dir que tenim un Herodes nou, perquè el que feia durant molts anys, Joan Arques ha fet molts anys, però ara ja per problemes d'edat i problemes de salut ja no farà, i li vaig donar també a un exregidor d'aquí, a Carlos, i fa un paperàs d'Herodes, que a vegades li vaig dir, tu has de fer un paper com si estigués fumat, com si estigués d'això, perquè Herodes era d'això. I em fa un paperasso que l'hauria de veure contentíssim en tots els actors, sí.
Que xulo, perquè això és traure la part artística de tots. La part artística la trauen. A vegades diem que hi ha un milagre, i que és un milagre la passió, perquè fem assaig, això no surt bé, però el dia la passió surt, tots ho posen el 100% i surt perfectament la passió, sí. Quant de temps porteu detrás d'això, d'assajant esta i preparant esta d'enguany en aquestes novetats? Quan portem esta d'aquí? Sí. Molt poc portem, perquè saps que primer hem fet l'altra de les dones? Ah, després a veure què tal va anar, aquestes d'aquelles que donen testimoni. Han fet esta, claro, mos han solapat una miqueta les dos, mos han solapat, però portarem ara, pues, me penso que 2 mesos ja, 2 mesos ensejant, i no és molt perquè són tots els divendres, són divendres, són 8 divendres i pareix que sigui molt, però al parlar 2 mesos, però no és molt de temps, no. I és repartir papers... Sí, la major part repeteixen paper, El que passa que hi ha un munt de crios que han vingut gent nova, han vingut nois que van a l'institut, que fan de romans, i els de col·locar-los, ojo, que aquí s'apagarà la llum, has de desaparèixer... perquè el teló només ho tanquem una vegada o 2 ja durant la representació. Fem uns apagons, i la gent s'ha de canviar, ha d'entrar, de sortir... Clar, tot a fosques i, claro, sembla que no, però costa tot això. Això és com portar la Direcció General de Trànsit. Sí, ojo, i fes un escenari tan petit com el que tenim, que he fet un avance davant per a poder també actuar una miqueta entre la gent, unes escaletes davant per a poder perquè la gent us vegi, però que estiguen quasi baix. Bueno, hi ha el que tenim, i si hauries de veure el vestuari és com aquesta sala d'aquí, i posar allí dins 100 persones, sort que ara tenim un pis al costat, dalt se van vestint, van baixant, al moment que es toca entrar s'arramblen més a l'escenari, estan fora al carrer si fa fred o si fa plou, bueno, és un d'això, però bueno, ho fem en tot el carinyo del món. Tot això també ho coordines tu, Josep? Tot. Un cap com un bombo deus acabar. Sí. Després de cada un dels passes dius, ostres, tot això... Sí que és veritat que hi ha gent que assumeix i ja delegues, no? Quan ja ho tenen après, però hasta que arriba el moment. Però jo soc molt exigent i llavors m'agrada que la llum s'apagui quan jo dic i m'agrada que la música entri quan jo dic i sí que tenim uns tècnics magnífics i donar les gràcies a Pau, a Dani, a tots els que estan per allí, que són uns grans professionals, encara que no es dediquen a això, però jo sóc exigent i porto el pinganillo aquell, que tots portem pinganillo, i esta llum apaga-la. Ojo, o pensa que aquí has d'entrar, i no mareges, que ja ho sé. Bueno, però tu te quedes tranquil si ho dius. Jo me quedo tranquil, claro. Sí. Jo no sé si Home, pel que dius entenc que no, però t'anava a preguntar si un s'acostuma a preparar la passió i a viure-la, però veig que no, perquè en tants de canvis és com una obra nova, encara que és la passió i l'acaba, però al final l'argument és el mateix. Sí, però... No podem canviar-lo, en ell lo maten al final, vull dir que no hi ha trepitat. No és spoiler perquè tothom ho sap. No és spoiler, perquè és el que hi ha, en ell lo maten al final, però podem donar-li una altra visió, no? I cada any intentem donar-li una altra visió de la manera. Sabem l'argument com és, però a vegades només de sortir d'un racó, sortir d'un altre, o moure't fer un moviment o fer un altre, i et canvia l'escena completament. Sí. Saps si ho veuran també d'altres passions com vosaltres heu fet, anar a altres llocs? Nosaltres som la passió petita de la Federació de Passions. Encara n'hi ha més petites que nosaltres, és com aquell que era sempre d'un sàvio que tan pobre i més estava, no?, que mirava detrás, però n'hi ha més pobres que nosaltres, però no venen aquí a veure-nos. Sí que tenim el president de les Passions, el president, que és un actor nostre, Bueno. Ell és el Diacona, és el que fa de dimoni, i això, ell perquè surt aquí, i no venen a veure-nos a nosaltres, no. No, ho dic per aquesta innovació, per aquests canvis, que això val la pena que es conegui també. Mos tenen una mica els d'allà baix, són una mica els d'allà baix. Ah, però això és molt comú, no només a la passió, sí, un munt de coses. Però bueno, jo n'he vist de passions, unes quantes, i clar, què fa els escenaris aquells i tot això, no cal dir que t'ho digui, no? Il·luminació, escenaris grandíssims, tot això. Però ara que van estar també a Montserrat a les jornades, que van fer la jornada de presentació de passions, ja m'ho han dit 4 o 5, vam anar a veure això, i actors com els nostres no en trobaràs a cap puesto. I per què creus que són així tan autèntics? Perquè ho viuen? Ho viuen. Jo puc dir que Judes, Camil, ho viu, i Joan ho viu, i tots els que van d'apòstols ho viuen, i se transformen, de veritat.
sí, sí. També se senten segurs en l'equip que formen part, Sí, entenc. sí. A més, a vegades fora de l'escenari tot són risses i tot són bromes, i quan entren allí serios, no? Però fora se fan un munt de bromes, claro. i s'ho passen bé. Sí, sí. Així que vos toca este divendres ja No, pràcticament... el dia 5. Sí, però d'assajos... Ensaig, sí. Vos queda no res? Mira, este divendres tinc ensaig en Los Romanos i, bueno, i acabarem de fer una miqueteta. L'altre no farem perquè han de col·locar cadires i tot preparat, però potser el dijous farem. L'altre dijous tinc les dones perquè anem a Sant Jaume a fer la de les dones el dia 13 o sigui que segueix la d'aquelles que donen testimoni? Sí. Anem a Sant Jaume a fer-la allí el dia 13, penso que és a les 6:30 o a les 7 de la tarda, encara ho han d'acabar d'això. Després en este penso que també anem a Benicarló, penso que anem a l'Hospitalet, penso que anem a un altre puesto perquè ha tingut molt d'èxit este de les dones, molt d'èxit, sí. Quan vam estar parlant d'això, No, jo tremolava perquè dic, a veure, però ja han passat 600 persones a veure-la per aquí baix, i 300 cada passe, i ara anem allà, hem cridat ja de Benicarló, estem ja mirant a veure com ho fem, a l'Hospitalet també veiem com ho fem. Clar, que bé, Josep. Agradat, com a director, sí, m'ha donat un xuter de... Clar, sí. Però algunes fan doblete? Fan doblete, sí. El dissabte, aquí per la nit, agarrarem la mateixa roba, me l'emportarem bacallats un demà i farem això, sí. Jo vaig penseu que és en un demà, no, avant. Algunes fan doblete, sí. Ai, que bé, que diguen, mira, cap problema, nosaltres seguim, això és una passada. La veritat és que disfruto en la passió d'aquí, he disfrutat en les dones i he ajudat els pastorets, i vull dir, fins ara estem fent coses. Voldria fer més, sí, però podria ser que aquest any fos l'últim any meu de director de la passió. No mos ho digues, això. Podria ser. Però perquè... Per problemes familiars podria ser que podria ser que deixar. Per circumstàncies familiars és el que hi ha. Però avisa lo suficientment temps, Josep, perquè la cosa al relleu no se ho trobin de cop. Ho he dit aquí, però ells ho demaven ja feia dies. Però bueno, ja veurem com acaba tot. Bueno, d'entrada, esta que tenim esta setmana que ve, el dia 5, l'has de viure encara en molta més passió, pel que pugui passar, disfrutar-la un munt a pesar dels nervis i de la intranquil·litat, i que vagi molt bé, perquè dins de la zona és tot un referent la passió de la cava. Sí, comencem a ser referent, sí, i ho fem amb tota la il·lusió del món, ho fem amb gent del poble, ho fem amb gent que té ganes de fer coses i que ens falten els mitjos per poder fer les coses, però del que podem, fem. Qui fa el que pot no està obligat a més. Sí. Josep Solà, director de La Passió de la Cava, d'aquelles que donen testimoni, que ja no només nombrem una, sinó que ja són més obres les que portes entre mans. Molta sort, que vagi molt bé i que continuï l'èxit d'una i de l'altra. Molt bé, una abraçada, Josep, gràcies. Gràcies a vosaltres.